Els fets que es van produir va ser arran de la promulgació de la llei de fugues en l'any 47, doncs va haver una reyerta en una de les masies prop de Morella, i en esta reyerta va morir un guàrdia civil. Aleshores, bé, evidentment que van començar uns dies de persecució fins que van agafar a sis persones. Eren tots, com he dit, masovers i un comerciant, i la intenció, en principi, era portar-los a la presó de Castelló. Aleshores van prendre el camí de la carretera que va de Càlig a Vinaròs. I en un moment, una nit tancada, crec que serien al voltant de les 6 del matí, totalment de nit, van dir que havien tingut una averia, val? I va parar el furgó i els sis acusats van demanar de fer les seues necessitats. Això segons les versions de la Guàrdia Civil. En aquest moment van baixar, els van donar permís i, segons la Guàrdia Civil, torno a dir, ells van començar a fugir. I aleshores és quan van ser disparats i van morir. O sigui que van ser assassinats premeditadament. Sí. I d'ahir, ara passem al memorial, no? Com arribes tu a aquesta informació que generen tu i com desemboquen este memorial? Bé, això sempre ha sigut per exemple, mon pare sempre, clar, a més, ell justament estava a la mili quan li van dir que havien mort a son tio, no? I va ser una cosa que a la família va afectar molt, i després també ell era l'únic que s'havia quedat a Morella, perquè els anteriors havien d'haver fugit de Morella corrents perquè, per exemple, el meu abuelo sabia que si se quedava a Morella se'l carregarien. L'únic que es va quedar a Morella va ser este home perquè no tenia, diguem, implicacions polítiques. I també, evidentment, se'l van carregar. I sempre ha sigut una història que ha portat la família, i a partir de les investigacions de Lluís Ibáñez, que és quan va tirar del fil i va descobrir tota aquesta trama inventada per la Guàrdia Civil, quan a partir d'ahir van començar a recuperar un poc la verdadera història del que havia passat. I jo, per exemple, sempre m'havien interessat aquests temes de la memòria històrica justament per això, per la història familiar. Aleshores va coincidir entrar en el grup de la recerca i que allí se parlara d'estos fets de Benicarló, dels 6 morellans. I no res, vam començar a preparar el memorial. Això va ser iniciativa vostra juntament amb l'associació Abril? Sí, això va ser l'associació Abril, els familiars, se va preguntar als familiars, i tots més o menys sempre hi ha alguna reticència per política o pel que siga, però bàsicament estaven tots d'acord. Llevat d'una família que no se va trobar perquè eren masovers i segur que a partir d'aquella època van canviar de lloc o, en fi, que no s'ha pogut tindre contacte. En les altres estaven totes d'acord de reivindicar el lloc. Una ja sempre havia tingut clar que estaven allí, de fet havien posat una creu, una de les famílies, i les altres vam estar d'acord en fer aquest acte en memòria d'estos assassinats. En el memorial hem aprofitat que alguna dels familiars tenia coneixements de Belles Arts i s'ha fet un memorial molt xulo, molt bonic, en pedra, en ferro, i amb les inscripcions dels sis assassinats. I bé, que jo penso que queda molt bé. El dia de la inauguració van vindre l'alcalde de Morella i l'alcaldessa de Benicarló, que és molt important, que vingueren ells. Quan va ser? 29 d'octubre del 2021. El dia que vam inaugurar el memorial vam fer un programa d'actes molt xulo en el qual va haver música, perquè hi havia un violoncel, va haver poesia i després diversos parlaments. Parlament per part del grup de la recerca,
per part de familiars, per part de les autoritats locals, i bé, la veritat que va ser un èxit de públic i de participació. I va estar molt bé. Ha hagut algun gest o algun procés de memòria, o s'han portat flors allí? No, ahir l'únic que hi havia una creu un poquet allunyada de lo que seria on estaven soterrats, que era una de les famílies que segur que sabia que estava allí el cos. Però hi ha una creu molt antiga, jo me pense que no portava, no ho sé, si portaven flors, no ho sé, però... Algú s'encarrega de cuidar-la, de netejar o de... No ho sé, però ja vos dic que estava bastant separada de lo que era la fossa, estava bastant separada, una creu molt antiga, i ja està.